l'any 99, xerrar d'ètica era una cosa extraordinària. Xerrar-ne, aplicar-la a dins un sistema financer, això ja no té nom. Però nosaltres teníem un avantatge, i és la nostra història. Colònia tenia l'inquietud que ha tingut sempre de mantenir l'idea fundacional de Don Guillem, que era apoyar les iniciatives de la gent que tenia una necessitat. I amb això ens trobam Càritas i el Bisbat per un costat i ens trobam amb Colònia per l'altre. I llavors la gent creativa com Antoni Pons. Vaig començar a venir per aquí, per aquest poble, i a xerrar amb els directius de Caixa Colònia per muntar una banca ètica que se va convertir en el que és l'estalvi ètic. Concretament, se va fer la presentació a la Càmera de Comerç de Palma, dia 20 de desembre de l'any 1999. A partir del 99, quan se va crear l'estalvi ètic, cada any teníem una col·laboració per part de Caixa Colònia. Normalment destinem aquesta ajuda anual a projectes, sobretot d'oci, projectes d'oci i projectes d'equipament. Vàrem comprar una altra furgoneta perquè m'havia quedat petita per el transport dels al·lots. L'estalvi ètic no és més que una llibreta d'estalvi. Una llibreta allà on els doblers dels clients s'empleen per finançaments, préstecs i crèdits en criteris ètics. A la vegada, els doblers dels clients tenen un rendiment i el client és qui decideix donar un percentatge d'aquests beneficis que obtenen per concedir unes subvencions a entitats socials de les illes. A través de l'estalvi ètic, a nosaltres ha estat possible finançar la construcció d'un centre de menors adequat a les característiques dels lots. Només venen lots que estan en situació de desprotecció a través del sistema, a través del servei de protecció de menors. Tenen una cobertura de totes les seves necessitats bàsiques i a més hi ha professionals que els donen un recolzament, diríem, emocional i educatiu. Menorca va tenir una incidència molt gran a l'estalvi ètic i va ser gràcies a en Jaume Obrador, o sigui, no hi ha cap dubte. Aleshores nosaltres vam comprendre que l'oficina d'amor seria com una espècie de pilot i la veritat és que va anar molt bé. Estem contents de com va respondre la gent. La meva relació ha estat una relació comercial i ens van donar finançació i suport i el que hem fet nosaltres ha estat fer aquest supermercat i això de rebot, a més de donar vida en aquest entorn d'amor, que és en el claustre, dona vida en el carrer. És que estem molt contents perquè les facilitats han estat totes i a més estem molt contents perquè apoya la petita empresa, en el petit comerç i ha cregut en el nostre projecte. La part que jo més valor de la banca ètica és també tenir la seguretat de que totes les inversions que es facin se faran amb uns criteris ètics que procuraran que tota aquella quantitat de doblers que s'inverteixi no vagi a fomentar empreses o negocis que puguin ser perjudicials. M'aporta que crec que és una forma més de consum responsable. El comitè ètic, la seva funció és vigilar que tots els préstecs que se donen dels dipòsits que deixen a Caixa Colònia s'inverteixin en activitats que siguin ètiques. El món que ens està dient que se necessiten canvis, jo crec que de cada vegada hi ha gent més preocupada en què se fan els seus doblers i que no li interessa tant tenir grans interessos, sinó que els seus doblers s'inverteixin en coses que estan d'acord amb la seva filosofia personal. Toda la Asociación Amadiva tiene que agradecer mucho a Caixa Colònia porque fue uno de los bancos que nos abrió sus puertas, que creyó, digamos, más en el proyecto nuestro que teníamos, que éramos pioneras en hacer ocio, concretamente, que es lo que empezábamos en las escuelas de verano para personas con discapacidad. Y bueno, ahí ya empezó nuestra relación con ellos más estrecha i més seguida. Després de 20 anys, l'estalvi ètic el formen de 9.000 clients que aporten un saldo total de 190 milions d'euros. Des de la seva creació, aquests clients han fet donacions per import de més de 2 milions d'euros. A la vegada, en quant a finançaments,
Des del seu origen s'han concedit més de 2.000 operacions, préstecs i crèdits en criteris ètics per import de més de 100 milions d'euros. Aquest és l'impacte que té l'estalvi ètic a la societat de les Illes Balears. Prácticamente a nosotros nos ha supuesto la supervivencia de APFEM, porque la subvención llega un año después de haber ejecutado el proyecto. Entonces es verdad que desde siempre, desde hace muchísimos años, pues Caixa Colonia con esa resolución nos ha adelantado ese dinero que claro que nos ha permitido pues pagar nóminas y funcionar, ¿no? El funcionamiento diario y los gastos de la entidad. A dia d'avui, l'estalvi ètic és un model referent a l'incorporar ètica, solidaritat i transparència dins un model financer.